Sí, demà és una altra final. Per nosaltres sabem de la dificultat, juguem contra el vigent campió de la, de la competició, de la Lliga, un equip molt dur, molt difícil, amb un entrenador que els treballa molt bé, que els té treballat els últims 10 anys i que saben jugar pràcticament de memòria. Un equip camaleònic que pot jugar a pressió alta però es pot tancar a bloc baix equip molt difícil, complicadíssim, és una, una final molt difícil per nosaltres demà, però bé, juguem a casa amb l'ajut del públic, tornem a jugar al Camp Nou després de un mes i mig, no? Un mes i mig, el calendari ha sigut eh, molt bèstia per nosaltres i, i bé, eh, volem demostrar doncs, que, que hem entrenat bé, que, que tenim bones sensacions i que volem competir. Per nosaltres és fonamental aquests tres punts, pensant en el partit, pensant en el col·lectiu, en el grup i, i bé, competir, competir. I són tres punts vitals, que és un rival directe, és un partit gairebé de, de sis punts, perquè eh, posaríem a l'Aleti de Madrid ja per sota i nosaltres a posició Champions. Bé, una final per nosaltres, per tant, a, a tope i a, i, a, i, a, i a competir bé. Bé, eh, les circumstàncies han fet doncs, que, que a l'Osman no, hem trobat, no hem trobat una, una solució, eh, ja vam dir doncs, que les circumstàncies eren, eren d'una manera fa, fa gairebé un mes, ara són una altra, és part del club, és part de la plantilla, té contracte, ens hem reunit amb el president, eh, la junta directiva, la secretaria tècnica i, i hem decidit, de la mateixa manera que vam decidir eh, que es trobava una solució o renovava o es buscava una, una sortida, doncs les circumstàncies han, han canviat, eh, és jugador de l'equip, hem, hem decidit que que forma part de la plantilla i que tampoc ens podem tirar un tret al peu. Eh, L'hem d'utilitzar, crec que ens pot ajudar. Ha sigut un bon professional quan ha estat a la llista i quan no ha estat. Per tant, és una decisió de, de club, com ho hem decidit tot fins ara, des que estic al càrrec, i, i l'utilitzarem quan, quan jo cregui convenient. Però sí, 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 és una... És una prioritat, és una de les prioritats. El Ronald ens està donant molt, és un central que és una realitat, Eh, ens, està, ens està donant moltíssim, estem molt contents del seu rendiment, és una persona molt estimada dins del vestidor, sí, és una renovació, evidentment, prioritària, no? Anem a veure si, si ens, es posa d'acord el club i el seu agent o amb, amb ell mateix, però és una, és una peça important de present i de, de futur. No, jo crec que ens pot ajudar. Jo no vaig dir que no servia pel Barça, jo vaig dir que no tenia les dues coses, no? el joc associatiu o anar, anar a l'espai. En cap moment vaig dir que no, sabia, no servia pel Barça. No? Que hi havia altres jugadors més, més complerts com Luis Suárez, vaig dir. Eh, bé, és una evidència. Jo crec que el Wemayang ens pot donar molta profunditat, molt, molt tocar de cara i anar a l'espai. És un jugador ràpid, que té gol, i aquí estan, aquí estan els números. No? És un jugador ja experimentat, que ens pot aportar molta pressió alta també. Guanyem molt en tema físic a l'àrea, per exemple. Bé, l'hem d'aprofitar. Hem d'aprofitar les les virtuts de cada jugador i portar-les al màxim. No? Aquest és l'objectiu de, de l'estaf. No jo sóc una persona molt conciliadora i intento doncs sempre arribar a la millor a la millor solució de tot no bé no hem trobat solució eh, i hem de buscar una nova. Aquesta és la, la situació. Llavors creiem i sempre pensem el millor pel club, tant el president com, com en Mateu, com Rafa, com Enric, com Jordi, com jo. Estem per aquí pel bé del Barça. Estem intentant el millor pel club i creiem que el millor pel club és que que l'Osman torni a estar disponible i que ens pugui ajudar, sense més. Són circumstàncies que et venen i bé, les hem d'afrontar. Evidentment no són, no són del tot futbolístiques, però, però bé, forma part de ser entrenador del Barça. No? Bé, doncs com una oportunitat per, per guanyar-la i per entrar a la Champions, per exemple. No? Una oportunitat per nosaltres, és una competició europea, evidentment nosaltres volem estar a la Champions, però no, no hem estat al nivell i estem a l'Europa League. A competir-la, guanyar-la, i ara mateix és un dels objectius de la, de la temporada. Veurem fins on competim i fins on arribem. Sí, a la meva etapa com a jugador també la vaig jugar i per desgràcia no la vam guanyar. Ara m'agradaria tenir en el permarès guanyar, guanyar una UEFA o una Europa League, m'agradaria. Bé, jo segueixo amb molta il·lusió i, i més perquè els fitxatges també són amb el que tenim i els fitxatges jo crec que podem millorar. Anem a veure, anem a veure, jo crec que estem entrenant molt bé, les sensacions tornen a ser bones, estem entrenant amb molta intensitat, amb moltes ganes, amb molta il·lusió de, de cobrir els objectius aquesta temporada i veurem, veurem, demà tenim una prova de foc claríssima, no?, contra el vigent campió, contra un atleti de Madrid que, que potser no passa pel millor moment però que que, que és un equip campió, ho ha demostrat, eh, amb jugadors de molt nivell i, i demà és complicadíssim per nosaltres. Anem a veure com s'adapten els, no, els nous, com hem entrenat i fins on, fins on, fins on ens arriba la, la competitivitat. Però és una prova de foc importantíssima per, per nosaltres, és una final. Bé, intentarem doncs, que, que, que siguin dos, dos opcions més per nosaltres perquè ens han ajudat molt i, i crec molt en ells, però bé, eh, hi ha més competència. Hi ha més competència i això és molt bo per ells, pels que venen nous, per a mi com a entrenador. I el que tinc clar és que coincideixi el partit del Barça-B, nosaltres que puguin baixar. Si no juguen al primer equip, eh, jugaran al filial perquè estan en una edat que han de, han de participar i han de jugar. Això, això és claríssim. No? Sí, un cop has guanyat la Champions, que et dona accés a la, al Mundialet de, de, de Clubs, no?, després li dones molta importància. Evidentment, no, no és l'objectiu principal, potser, però guanyant la Champions, després vols guanyar el, el, Mundialet de Clubs. Potser és, és més oportunitat pels, pels equips sud-americans per donar-se a conèixer, també pels futbolistes. No? Al final, jo crec que, que hi ha un objectiu molt clar al món, que és, que és jugar a Europa. No? I sobretot els futbolistes també sud-americans. Per tant, és, és millor escenari per un futbolista sud-americà que no per un europeu, però però l'objectiu és sempre, sempre guanyar el Mundialet un cop ja estàs allà, no? Està clar. Home, jo crec que s'ho mereix, no? Estem parlant potser dels últims 20-30 anys, el millor de l'antecentre que ha tingut el Barça, potser junt amb l'Eto, no? Eh, la, ha marcat diferències, ha guanyat títols, ha sigut un gran company, fins que vaig estar jo aquí al vestidor, jo crec que se l'ha de rebre doncs, amb honors, no? A tot el que ha donat el Barça, i és una pena que, degut al Covid i circumstàncies eh, diferents, doncs aquests, aquests jugadors no se'n puguin anar amb, una, amb un gran homenatge. No? Jo crec que la gent és intel·ligent, demà el Camp Nou el rebrà amb una gran ovació, segur, i a part s'ho mereix. mereix, perquè tinc molt bona relació i ja et dic que és un dels millors delanters que ha donat el, el Barça en els últims 20-30 anys. Bé, n'hi ha uns quants que, que ho han fet i d'altres no. El punt positiu, de veient el mercat, doncs que la gran majoria de jugadors, per no dir tots, volen venir al Barça. Aquest és el punt positiu. Quan, quan parles amb un jugador, que, que és una opció i que, que contactem amb ell, doncs és, és clar que tothom vol venir al Barça, tothom té il·lusió de jugar al Barça, i per això aquests esforços, no? Bé, jo crec que és moment de pensar en el club, ja crec que ho he dit més d'una vegada en, en roda de premsa, que és moment de pensar en el club, de, del de posar-nos al cap doncs, què, podem, què podem fer per, per, per ajudar el club. No? Tenim unes circumstàncies molt adverses, molt, moltíssimes, estem en una situació delicada, sobretot a nivell econòmic, i gestos com per exemple l'Ove Mayang o fitxatges que hem, que hem fet, Ferran Torres, Dani Alves, Adama, doncs, que han fet esforços per, per estar al Barça i per voler jugar al Barça, doncs és, és molt digne, no? jo crec que és, és molt positiu. Però em quedaria amb que tothom vol venir a jugar al Barça i... I a pesar de les circumstàncies adverses del club, aquest club és molt gran i tothom vol venir. Sí, sí, no crec que, que el Barça entengués, o l'afició, o l'entorn, entengués la idea de, de jugar de l'Aleti de Madrid. Jo crec que no, no encaixa, no encaixa. No vol dir que no tingui mèrit, no vol dir que sigui, sigui competitiu, no vol dir que, que hagin guanyat títols, però no és la nostra idea. És una realitat i ho segueixo dient. Vull dir, no, no he dit cap irrealitat, he dit una veritat. La gent no entendria que nosaltres ens tanquéssim amb en un bloc baix al darrere 11 jugadors a l'àrea. No. Que és lícit? Doncs evidentment. Tu pots jugar de la manera que tu vulguis i, i, no, i no és la... Ningú et diu que no pots guanyar jugant d'aquesta manera, al contrari. L'Atleti de Madrid crec que ha guanyat dos lligues, no? Amb, amb el Xolo, dos lligues i ha estat molt a prop de guanyar Champions jugant amb, amb un estil molt concret. Però no és l'estil del Barça. Això em referia jo. La gent no entendria que juguéssim d'aquesta manera. Llavors és aquest el comentari, però no vol dir que no admiri el Xolo com a entrenador i com convenç els seus jugadors de que han de córrer, de que han de defensar, de que han d'estar a bloc baix. Com els convenç el Xolo Simeone? Diu que és un gran entrenador, però no és, no és l'estil pel, pel Barça, això és una realitat. No, no és cap crítica, eh? és una realitat. No, els primers que no ho entendríeu sou vosaltres.